Bé, ja heu vist que el guàrdia civil aquell que va insultar independentistes no li ha passat res. Tampoc no va passar res a tots aquells guàrdies civils i policies nacionals que en el seu moment van atacar gent de Catalunya, saltant ordres judicials que deien que no havien d'alterar la pau social. Tampoc no els hi ha passat res a aquells Tácitos. No li passarà res a Jandro Lyons i companyia, perquè com aquesta gent realment pensa i opina igual que els poders mediàtics i que els poders ideològics de l'estat espanyol estan protegits. I en cas de que algú actuï, doncs ja sortirà algú de la justícia a protegir-los, com passa amb l'Imma Alcolea. Aquesta és la realitat, que hi ha uns policies que poden fer i dir el que els dona la gana i altres policies que no poden dir el que volen. Perquè quan opinen, doncs ja salta algun espanyol, unionista, algun d'aquests, a atacar, a denunciar, a presentar querelles, etc. Perquè ells es veuen en una justícia que els protegirà i que els defensarà. És la realitat d'un estat psicòpata amb una separació de poders que no existeix, on si portes un uniforme i t'embolcalles amb la bandereta espanyola, estàs protegit. Però els altres et perseguiran i t'intentaran fer la vida impossible. Ells et poden insultar en els seus vídeos, ells et poden intentar menysprear, et poden intentar degradar, però hi ha una cosa que no tenen, que és la raó. Ni la raó ni l'educació. És la pura realitat de l'estat amb el que ens toca viure, de la gent amb la que ens toca viure, dels que diuen que són servidors públics. Servidors públics ja m'agradaria veure-ho. Són servidors públics per una part, només per la que pensa com ells, a diferència dels altres. Ai, Jandro Lyons, pots anar fent vídeos, tu, i si pot ser, fer-los d'una manera que se't vegi menys alterat, perquè a vegades, sembla que estiguis sota els efectes d'alguna substància. Sincerament, i això en un policia, fer vídeos amb aquesta actitud i amb aquesta eufòria amb la que ho fas, que sembla que estiguis fora de si, jo t'ho recomano, perquè és millor fer-los pausadament, caminant tranquil·lament, que no pas insultant i cridant que si la flamenca de no sé què. No sé, no queda seriós. Després potser et trobaràs algú que quan et vegi pel carrer no et tindràs respecte. Bàsicament perquè veure el que fas o que deixes de fer, però com que en el teu cos tot això t'ho permeten, com que la Policia Nacional us permet això i us permet anar al crit de por ellos en un autobús contra els catalans, i us permet mentir, us permet fer atestats falsos, no m'estranya res ja. És la monarquia bananera en la que viviu. Visca la República de Catalunya, Aran.